Com donar d'alta una nova llicència. Dintre de la web de la Federació veureu que hi ha una pestanya, com el seu nom indica, que ens portarà a llicències, o bé de genets, o bé de cavalls, o bé podrem buscar altres llicències. Per donar d'alta una llicència, prenem aquí, i veureu que hi ha una primera pantalla on us demana que li indiqueu si és alta o és renovació. Això vol dir, alta és quan feu una nova llicència i abans no teníem les vostres dades. Encara que fes 5 anys que haguéssiu tingut una llicència, la podríeu renovar des d'aquest apartat. Però si abans no n'heu tingut cap, tindreu que donar d'alta aquesta llicència i les vostres dades. Preneu aquí. Aquesta és la pantalla d'introducció de dades. Per fer-ho més breu, ho introduirem de cop. Bé, ja hem introduït totes les dades personals nostres, nom, cognom, la data de naixement, el DNI, l'adreça. Aquest apartat és molt important. Necessitem posar-nos en contacte amb vosaltres i poder-vos enviar tota la informació. Per això és vital que ens doneu el vostre e-mail i també un telèfon de contacte per si hi hagués alguna incidència. Aquí podeu marcar a quin club pertanyeu, si no ho podeu deixar en blanc. Bé, un cop teniu totes les dades, teniu que acceptar la protecció de dades de caràcter personal i pitjar continuar. Aquí el sistema us està indicant les dades que heu introduït perquè les repasseu i a continuació us demana quin tipus de llicència voleu. Aquí us desplegarà totes les llicències que per la vostra edat podeu accedir. En aquest cas agafarem la de turisme eqüestre i marcarem la disciplina corresponent. Si no en practiqueu o comenceu, ho podeu deixar com a indeterminat. El segon apartat ja és per fer el pagament. Aquí teniu 3 possibilitats. La primera, fer-ho a través de targeta de crèdit. Pitjant en el pagament per targeta, us portarà directament a la passada de pagament de la caixa, del tot segura. També podeu fer el pagament per transferència. En aquest supòsit és molt important que en la vostra transferència hi feu constar aquest número de referència perquè us puguem localitzar. El sistema ja us marca la referència que teniu que situar. També teniu la possibilitat de fer el pagament a través d'un ingrés en els caixers automàtics de la caixa. Aquí, a l'hora de fer l'ingrés, teniu que escriure aquest concepte exactament. El sistema us donarà la referència que teniu que adjuntar. Podreu donar d'alta, si voleu, una altra llicència.